My name is Carolyn Dare, and I'm from San Francisco in the United States. I came to Barcelona about 8 years ago after working for many years in international cooperation. My background is in environmental studies and public health, and I really feel that it's my vocation to think about how to improve the well-being and health of communities around the world. Una ciudad saludable es la que procura la salud de sus ciudadanos, entendiendo por salud lo que define la OMS, que no es la ausencia de enfermedad, sino el desarrollo integral de la persona. Con lo cual, la ciudad que vela por la mejora de la calidad de vida, no importa la edad ni las condiciones económicas, quiere decir que es la ciudad que nos interesa, la ciudad saludable. Hauria de tenir un ambient saludable, i això vol dir que hauríem de tenir un aire que no fos tòxic, que és el que tenim a moltes ciutats actuals. Hauríem de tenir accés, per exemple, a una aigua potable, etc. Però també ha de ser una ciutat que tingui espais verds, que tingui un espai públic perquè la ciutadania en pugui gaudir. I hauria de ser una ciutat justa, perquè també està demostradíssim que un dels principals indicadors de salut és la situació socioeconòmica. If you think that in terms of, you know, where people live, how people get around, what are the mobility patterns, you know, that we do it in a kind of sustainable way without having a large effect on the environment and thereby people's health. So we need to have healthy urban planning, so people can live quite close to their work, for example. There's a lot of land, mixed land use, where people live also close to shops. Furthermore, for people to get around, they should be able to get around easily, preferably by public transport, by active transportation like walking and cycling. In this way, these are all kind of characteristics that actually promote health. A healthy city is the city that benefits from good air quality, access to green space, access to good transportation systems that are clean, efficient, affordable, and in general a city that provides a high quality of life for residents. A space also where residents of different kinds, of different ages, can live together. So for spaces, for instance, that are good for the elderly, public spaces for children, playground, areas that people can engage into a diversity of activities that go well also with their cultural and social identity, I would say, and maintain them physically but also mentally healthy. Una de les principals característiques que ha de tenir una ciutat saludable és aquella que permet la vida, no? Que la gent visqui a la seva ciutat, que la gent pugui gaudir, per exemple, doncs, d'espais públics verds que garanteixen una bona qualitat de vida en general, però també una ciutat que permet que la gent pugui respirar el seu aire, no? Aquest és un element central que en el moment en el que estem necessitem ciutats amb més aire net per garantir aquestes ciutats saludables i sostenibles. A cada español nos corresponden 174 kilos de contaminantes atmosféricos por año. Las industrias, los vehículos de motor y los servicios domésticos son las principales fuentes de polución. Su influencia es variable y muy difícil de precisar. Barcelona vive y siente esta incómoda amenaza y trata de atacar el problema en su raíz. Su policía municipal ejerce una función preventiva de vigilancia y otra fiscalizadora de control. Mide el monóxido de carbono contenido en los gases procedentes de la gasolina y analiza los humos de los vehículos tipo diésel. The main problem though for Barcelona is that it's part of the metropolitan area and people from outside Barcelona city have to come into Barcelona and use the car. And that's causing a lot of trouble here in Barcelona because we get very high air pollution levels, we get high noise levels, we get heat island effects, all that are detrimental to health. El factor que genera más disfunciones es el modelo actual de movilidad. Es un modelo, digamos, que genera una cantidad de disfunciones tremendas porque las emisiones contaminantes son terribles, porque genera, digamos, un impacto sobre la salud, sea en muertes prematuras o en enfermedades, etcétera, porque genera un ruido en la mayor parte de la ciudad, prácticamente la mitad de la ciudad está
inmersa en niveles de ruido excesivos, etc. Es decir, que el factor que debemos afrontar de manera urgente es el cambio de modelo de movilidad, que supone un cambio de modelo de espacio público. Per tenir un aire legal, és a dir, que compleixi la normativa europea, s'hauria de reduir un, no sé si al voltant del 30% la circulació. Per tenir un aire com el que recomana l'Organització Mundial de la Salut, estaríem parlant el 50%. I que tenim molt a fer. Portem anys tenint plans per la qualitat de l'aire i el que hem començat a fer, per exemple, en aquest mandat, és parlar de que tenim un aire contaminat, no? Que semblava que aquest era un debat que no s'afrontava amb tota la claredat que calia. Hem dit, sí, tenim un problema de contaminació i és per això que hem de desenvolupar una sèrie de polítiques i una sèrie de mesures, que a vegades seran més o menys acceptades, perquè és veritat que el canvi, no? la transformació d'aquesta mobilitat del teu dia a dia, del comportament amb el que vius, amb el que et mous, és complicat, i per tant nosaltres el que hem d'intentar és buscar aquells instruments que facilitin que aquest canvi sigui el més fàcil possible i que a més tothom entengui que és per millorar una cosa que és un bé preuadíssim, que és la salut de la gent. Tradicionalment les mesures que toquen el cotxe són molt impopulars, perquè el cotxe està concebut com la vaca sagrada d'aquesta societat. You love it, you sing it, and you sing it loudly, really loudly. You know you excel yourself. Té a veure amb una cultura de la qual ens hem contagiat tots, de que agafar el cotxe per qualsevol fer qualsevol recorregut és un dret prioritari per sobre d'altres. Aquí també cal veure la balança entre, bueno, quin dret preval. At the moment, I think our cities are too car dominated. Barcelona is a very good example. There are too many cars. The car density is 4 times higher than in London, for example. And so the cars, I mean, they create a really bad environment. They take public space that could be used in a much better way. All these factors together actually cause are detrimental to health. We've done some studies here in Barcelona where we think that 20% of mortality is premature due to these different factors. So what you could do, what you should do, is take the car away from the cities. The car doesn't have a place in cities, particularly not a compact city like Barcelona, where people easily could move around, walking, cycling, and it's a very good public transport system. Lo que tenemos que hacer es, de nuevo, repensar la ciudad de manera integral. La ciudad es un ecosistema y normalmente las distintas disciplinas que han intervenido para transformarla siempre han sido soluciones de carácter vectorial, sectorial, sin tener en cuenta el conjunto de variables que estaban relacionadas con ellas. It's very difficult to get people around the table. If you look at the city councils, often there are towers of urban planning, transport planning, environmental people, health people, and they actually don't talk to each other. So we need to make sure that they understand that what they're doing, how they plan cities, how they plan the transport system has a major impact on health, and that they should take that into account and think about more healthy urban and transport planning options. Això és Barcelona, i això són les circulacions viàries de la ciutat. Com que hi ha tant de trànsit rodat, cada cop hi ha més contaminació de fums i de so. Què podem fer perquè tot això millori? Des de l'Agència d'Ecologia Urbana s'ha proposat un nou pla urbanístic per a la ciutat de Barcelona que consisteix en agrupar les illes en quadrícules de 3x3 i reduir al mínim el tràfic rodat al seu interior. D'aquesta manera, apareixen nous espais urbans per al ciutadà alhora que redueix la contaminació. On ens trobem nosaltres? Nosaltres estem a la primera d'aquestes superilles, la superilla pilot, al districte de Sant Martí. The project, for instance, of the superillas, which is still the superblocks project, which is still at its pilot stage, has a lot of potential to address transportation, or let's say to address air pollution.
On the other hand, I think that there is still a problem within the local mentalities of both the citizens, but also entrepreneurs or businesses or even probably some sectors within the municipality that still don't see it as a huge public health problem, that Barcelona is a city with a high level of traffic. And so I think that there could be a much better job being done by the municipality in terms of framing air pollution as a health emergency and as framing a project like the Superblocks as a health need and as a health urgent need in particular. I don't see that framed well enough, so I think that's a problem. O sigui, no té sentit, no?, que el 60% del nostre espai públic només estigui destinat a que hi passin cotxes o a que aparquin cotxes, no? I el que necessitem és apoderar-nos un altre cop d'aquest espai perquè és nostre, perquè és de tots i per tant ha de poder acollir moltíssimes activitats. Això vol dir que excloem al 100% els cotxes? Doncs de determinats llocs sí i d'altres no. Una superilla sola no és una mesura contra la contaminació. És una mesura de recuperació d'espai públic, la qual defensem també per aquest canvi cultural. Però no se'ns pot dir a la ciutadania que una superilla és una mesura contra la contaminació, una sola. Ho seria quan tenim una xarxa o una trama de superilles amb eixos que les connecten, una ciutat model superilla, no? Una ciutat sencera. Lo que se busca con la supermanzana es el bien común. Lo que se pretende con la supermanzana es resolver los problemas que hoy la ciudad no tiene resueltas. Nada más. O sea, lo que se pretende es generar un nuevo modelo de ciudad que permita tener una calidad urbana y una calidad de vida que no tenemos. Tradicionalment els moviments socials també que hem treballat o que han treballat històricament pel dret a la ciutat, han reivindicat espais verds, hi ha moltes coses a les ciutats que hi són perquè els veïns han lluitat per elles. No? Molts cops s'han restringit a espais concrets, no? Aconseguir aquest parc aquí, aconseguir aquesta zona allà, i ara ens cal fer un assalt a la ciutat, ens hem de replantejar la ciutat de dalt a baix, hem de deixar de demanar trossets per les persones a la ciutat, hem de demanar una ciutat sencera per les persones. Hindi siya nakikipag-usap. Pero araw-araw, sa mismong oras, dumarating siya sa eskinang ito para... Ang eskina ay nasa Barcelona. Sa paralel at intensa. Intensa. Ten. Paralel ten. El espacio público es la casa de todos. Es lo que hace ciudad y es lo que nos hace ciudadanos. Es lo que nos permite relacionarnos. Es el que permite, si modificamos el actual modelo de movilidad, generar unos nuevos usos en el espacio público, unos nuevos derechos, unos derechos que no debimos de perder nunca, como es el derecho al intercambio, como es el derecho a la cultura, como es el derecho al ocio, al juego de los niños y a la fiesta, si cabe, como es el derecho a la democracia y a la participación y la expresión a la griega. Es decir, la ciudad nos permite, además de movernos, todo eso. Hoy no. Hoy en el 85% no podemos hacer nada más que movernos. Por tanto, la idea precisamente es modificar todo ese escenario para conseguir una ciudad fantástica.